sabeu què és tocar l'Olimp? Tocar un dels déus grecs? Doncs avui ens hi apropem i moltíssim. Tenim el plaer de parlar amb un olímpic que ha tocat el cel i conquerit el cel de Vancouver, Sochi, Pyongyang, Beijing, així com també s'ha proclamat rei d'Amèrica 2 vegades. Alguns el coneixen com l'home de gel, però avui saludem a l'Ander Mirambell. Què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia, com estàs? Molt bé, gràcies per ser amb nosaltres. Escolta'm, ara, passats els dies, passats també aquests mesos i mirat una mica en fred, què se sent? I començo directe, què se sent haver representat a la selecció en uns Jocs Olímpics? Se sent moltes coses. Satisfacció, orgull, il·lusió, el fet d'haver complert un somni. Crec que hi ha moltíssimes coses que podien definir el meu estat un cop han acabat els Jocs, però sobretot un cop ho vius, no? Perquè són sensacions que crec que només les pots tenir si vas a uns Jocs Olímpics i entens el que significa uns Jocs Olímpics, no? Que és un projecte de 4 anys on tot acaba i comença aquella setmana olímpica o 2 setmanes olímpiques. Déu-n'hi-do, quins jocs, també. Jo crec que com a mínim des d'aquí a casa els hem viscut a flor de pell i sobretot per això, per tenir-te com a representant, però també per tenir una altra representant catalana. Què tal l'experiència? La veritat és que molt bé. A més, hi havia diversos catalans. Crec que hi havia la Caral, la Núria, qui més teníem? El Quim. Crec que hi havia un grup de catalans que demostra que l'esport a casa nostra està molt bé. I la veritat és que fa goig, no? Perquè són gent que possiblement no coincideixes mai perquè ells estan en una estació, nosaltres estem en una altra instal·lació, però quan són els Jocs Olímpics coincideixes dinant, sopant, els coneixes més i m'emporto un gran record de tots ells. Escolta, no sé si aquests Jocs Olímpics han estat una mica, no serà la paraula, però més apagats que la resta que tu has competit pel tema de la Covid i les restriccions? Totalment. No sé si la paraula, com tu dius, és apagat, però sí que en uns Jocs Olímpics una mica solitaris, perquè al final l'experiència és mínima, no? Estàvem de l'habitació al menjador al gimnàs, del gimnàs a la instal·lació, tot el dia amb mascareta, les condicions de fora eren de fred extrem, jo crec que els Jocs Olímpics on més fred he passat, un PCR diari, per tant, la por al virus feia que no fossin uns Jocs Olímpics on tu et poguessis relacionar amb altres esportistes i conèixer altres esportistes i que tampoc et permetés conèixer la cultura d'aquell país. A cap i al fi, crec que una de les coses boniques dels Jocs Olímpics és que la gent que esteu aquí a casa podeu conèixer també una mica la cultura, en aquest cas del país xinès, i entendre que és molt més que un event esportiu. Clar, de veure, portes molta experiència olímpica i per això també volíem parlar una mica amb tu. Una mica, com has vist que ha evolucionat el tema dels Jocs Olímpics, perquè també està sobre la taula del nostre país, però vaja, ja en parlarem. Com has vist que ha evolucionat els Jocs Olímpics des de Vancouver fins a Pequín? Jo crec que cap a un esdeveniment més esportiu, més on la televisió i l'espectacle té més protagonisme, l'espectacle esportiu. Uns Jocs Olímpics cada cop potser amb menys relació amb la gent del país, que jo crec que això és un error. Al cap i a la fi són uns Jocs Olímpics que es fa per la societat i la cultura d'aquell país i amb un nivell molt, molt, molt més alt. És a dir, les marques cada cop són més ràpides, els esportistes cada cop estan més ben preparats, el material cada cop és més car i es professionalitza tot molt més. Per tant, aquells països que inverteixen més en els esports acostuma a tenir millors resultats i cada cop estan més lluny, no? És a dir, és estrany veure països que no tenen cultura de neu o de gel intentar lluitar per medalles o diplomes. I què, aquí invertim gaire? Més aviat poc. Jo crec que es podria invertir molt més, es podria crear estructures, però no només amb els esportistes d'elit. Jo crec que els col·legis tindrien de tenir més oportunitats d'anar a tocar la neu i el gel. Hi ha moltes idees i moltes iniciatives que jo crec que ajudarien a que l'esport d'hivern a casa nostra pogués ser molt més important. Mira, feia unes setmanes, des d'Esport Ràdio, havíem entrevistat a la Mònica Bosch, que llavors era presidenta de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern, i ens explica una mica el teu projecte que tens amb la Federació Espanyola, si no vaig errat, per promocionar el teu esport, l'Skeleton. Explica una mica com està tot plegat. Hauré d'escoltar l'entrevista, perquè aquesta no l'he escoltat, la de la Mònica. No, és un projecte on l'objectiu és treure nous esportistes. Vam fer una promoció el 2018 i una altra el 2020. El 2018 van assistir més de 110 persones i el 2020 uns
38, em sembla que eren, esportistes, i d'aquest oferiment i currículums doncs, vam treure els millors esportistes, se'ls va fer un test al CAR de Sant Cugat, diferents tests psicològics, físics, de velocitat, de salts, i llavors els vam portar al fred a Innsbruck i allà fan les seves primeres baixades, practiquen l'esport i veuen una mica si realment se'ls pot donar bé o no. I així comença el procés de selecció. I què? Hi ha algun... amb l'ull posat en algú? Sí, ara en aquests moments ja no hi ha l'Anna Torres Quevedo, que és a Madrid, que ho va fer força bé a l'última temporada, tot i no tenir experiència, i ara suposo que en uns mesos s'anunciarà una nova captació d'esportistes perquè hem de continuar alimentant aquesta piràmide, no? Així que si et vols presentar, estarem encantats de tenir-te. Hòstia, carai, això no m'ho esperava pas, m'hauré de pensar. Perquè, escolta'm, per la gent que estigui interessada, com ha de ser la persona que sigui interessada? Quin és el perfil? Doncs ha de ser una persona que vingui d'un esport de velocitat o de força. Pot ser l'atletisme, pot ser el futbol, pot ser l'hoquei herba, o pot ser fins i tot hem tingut gent que ha jugat a rugby o que ha fet més treball de gimnàs amb molta potència. Ha de ser una persona que li agradi la velocitat, que no tingui por a anar a velocitats altes i jo crec que aquestes són les condicions, no? Que estigui preparat per lluitar per un somni olímpic on s'hauran de fer molts sacrificis, tant a nivell personal, de temps i de relacions personals, com a nivell econòmic. Jo crec que aquestes són una mica les condicions del perfil que ens interessa i que estem buscant. Hosti, perfecte, bona descripció. Jo, això de força, no sé si m'hi podré afegir, però hauré de fer una mica de gimnàs, en tot cas, però vaja, escolta'm, vull saber també una mica quan m'hi podria apuntar, quines dates més o menys sortirà tot això. Estan preparant tot. Jo crec que les properes setmanes s'anunciarà i ho penjarem a les xarxes socials, ens tornem a trobar per a veure si podem entrevistar algun possible candidat. Hem de fer alguna cosa, per que he dit xula aquí, a través de la ràdio. Molt bé, doncs ho tindrem en compte. Va, ja tornarem a parlar i ho tindrem. Escolta'm, el tema, per tancar ja el tema olímpic, perquè no me'n podien descuidar i al final em sembla que és una pregunta típica que et fan, però no la vull perdre. Escolta'm, tornarem a veure un under olímpic? Doncs ho veig difícil. A mi m'agradaria dir-te que sí, no? Però depèn una mica del projecte que hi hagi. Jo crec que aquesta és una de les claus. Per possibilitats hi ha, a nivell físic em trobo bé i hem fet una de les millors temporades dels últims anys. Ara bé, hem de veure una mica quin projecte té la federació, quines eines tenim i si podem ser competitius. El que jo no vull és anar de turisme pel món. Si tenim les eines per ser competitius i aconseguir objectius com anar a uns Jocs Olímpics, doncs ho valorarem, no? Però ara és el moment on ens estem sentant a la taula, estem buscant quins recursos hi ha i quines possibilitats hi ha i jo crec que en unes setmanes tindrem una resposta a tota aquesta pregunta que acabes de fer. Molt bé, sí m'agrada. Tinc ganes que hi hagi projecte, com a mínim. Perquè a nivell personal i professional, òbviament, quina és la teva propera cita esportiva? Doncs no tenim cita esportiva. Estem esperant a veure la temporada comença a l'octubre, estem valorant una mica sortir el nou calendari i analitzar una mica tot. Així que pendents de quina és la propera. I aquests dies, llavors, una mica el teu dia a dia, què és? També mantenint entrenament? A part de treballar, doncs, manteniment físic, que continuo entrenant. L'altre dia vam estar al Centre Esports Manresa fent el partit de veterans contra l'Espanyol. Intentar fer molta activitat física i molt manteniment per quan tinguem que començar la pretemporada estar en un bon punt de forma. Mira, sobre això volia parlar, perquè, escolta'm, t'he vist molt actiu a les... ets molt actiu a les xarxes, no? Al final, o a tot arreu. Clar, a veure, per una banda, i aquí sí que ja deixem una mica el tema olímpic a banda, que els pericos contents, De moment, assolim la salvació. Però està bé que aconseguim la salvació, però crec que han de ser més ambiciosos. És a dir, és com si dius, l'objectiu és obrir la botiga. No, l'objectiu no és obrir una botiga, l'objectiu és vendre i ser una de la millor botiga del barri. Doncs crec que aquí hem de fer encara molta més feina. Crec que està bé que l'Espanyol la salvi i que no patim, però crec que l'Espanyol amb una miqueta més podria estar lluitant per Europa. I el veurem? Tardarem gaire a veure'ls lluitar per Europa? Esperem que no, perquè la gent necessita Espanyol, la gent necessita que ens trobem a Europa i és important per a la supervivència del club. És veritat que hi ha la part econòmica, que es pot vendre el club, que no es pot vendre el club, però crec que l'impacte social i la motivació i la il·lusió social s'ha de mantenir i això passa per la part esportiva. Per tant,
crec que ha d'haver-hi un projecte i no estem molt lluny, però s'han de fer algunes coses una mica millor, s'han de canviar unes altres per poder estar tocant les portes d'Europa d'una forma més habitual. Bueno, a veure, de moment aquesta temporada jo crec que les sensacions són prou bones, no? Tot i haver patit aquests últims anys una mica més complicats, a poc, no? Es va escalant i arribarem, Sí, hem partits molt bons contra l'Atlètic de Madrid, contra el Real Madrid, contra el Barça, però clar, després et trobes partits, no aquest Mallorca, el Mallorca de la primera volta, i et trobes el de la Copa, i et trobes situacions que dius, ostres, un punt més de regularitat, estaríem ara ja possiblement, jo crec que amb 40-42 punts i amb opcions d'intentar tontejar amb l'Europa League. Escolta, a mi també t'he vist molt actiu, òbviament, com no pot ser d'altra manera, amb el bàsquet Manresa. Bona temporada, Home, és que si aquesta temporada no estem contents amb el bàsquet, tenim un problema, És a dir, se'ns ha de quedar petit avui dimarts se'ns ha de quedar petit el Nou Congost. Déu-n'hi-do, quina temporada. Escolta'm, rebentant les pistes del Barça i del Real Madrid. Escolta'm, això, de veritat, aquí ho explicàvem, deia més històric, també. Sí, i la gent ho ha de valorar, perquè hem vingut fa 2 dies, vam perdre la categoria, vam tornar, va tornar el Pedro Martínez, va agafar un equip, el va portar a Europa, i ja només portar a Europa, i ara estem tercers. Ostres, jo crec que la gent ha de ser molt conscient, i ja no només la gent, fins i tot les institucions, l'Ajuntament. Jo crec que l'Ajuntament m'hauria de fer un pas endavant i intentar ajudar el club amb aquesta reforma del Nou Congost, intentar ajudar-lo amb el que sigui possible, perquè aquest equip pugui lluitar i pugui portar el nom de Manresa per Europa. El fet de portar el nom de Manresa no és només a nivell esportiu, és que el dia de demà vinguin turistes aquí i que la gent conegui una mica més quin és el cor de Catalunya. Mira, una turista que ara feia uns dies parlava de Manresa, si no m'equivoco, era la Rosalia, no? Sí, va comentar que era d'allà. Jo no sabia que era la Rosalia de Manresa, és a dir, que és d'aquestes coses curioses i, bueno, igual algun dia la veiem cantant a la Festa Major de Manresa. Què? La podríem convidar, no? Veure com a mínim el bàsquet Manresa o què? Bueno, i que vingui a la Festa Major. El bàsquet Manresa, no sé si li agrada molt el bàsquet, el futbol o l'esport, però faci un parell o 3 de cançons a la Festa de Manresa, veuria si ho petaríem aquell any. Ostres, mare de Déu, bueno, això ens ho podem apuntar, també per l'Ajuntament, a veure si... Sí, ja pots llançar un tuit allà per Instagram o alguna cosa. Escolta, la iniciativa que hem creat és que la Rosalia sigui el concert de la Festa Major d'aquest any. També, hosti, que bo. Ander, i ja també per anar tancant una miqueta i tornant una mica al teu esport. Vas començar a Calella, al Maresme, no? Sí. Bueno, jo... Digues. No, anava a dir, què tal l'experiència i si has tornat més? Bueno, vaig de tant en tant, no tant com quan treballava allà. De fet, vaig començar a Calella perquè jo treballava allà als estius i llavors m'era més fàcil entrenar allà i allà va néixer una mica l'Skeleton. Però la veritat és que bueno, és d'aquestes coses curioses. Tothom diu, ostres, Ander, ets de Calella. No soc de Calella. L'esport de l'Skeleton va néixer a Calella, el Club d'Atletisme Calella va ser la primera secció i d'allà doncs, bueno, va anar evolucionant tot. Però és un lloc, no sé si semblant a Manresa, però de costa, podríem dir, és un lloc on es coneix tothom, que la gent de tota la vida allà, doncs, el de la pizzeria, el de la carnisseria, el de la caixa, el de l'agència de viatges, i quan te'ls trobes, doncs sembla que no hagin passat els anys. Amb més o menys cabell, amb més o menys somriures, però sempre són la mateixa gent, no? I jo crec que aquesta part de ciutat petita, de poble, si se'm permet l'expressió, és màgic. I és una de les coses que no podem perdre. De fet, el dissabte va ser boníssim perquè la carnissera, que ja feia uns quants anys que estava retirada, em va venir a veure i ens vam fer una foto i era la carnissera que em tallava la carn com a mi m'agrada i anaves a buscar tot, no? I aquesta part humana és la que no hem de perdre, i més ara que cada cop viatgem més, que fem servir les xarxes socials, que ens movem per WhatsApp, doncs poder fer una abraçada a la carnissera, que sempre et dona el paquet de carn i te'l prepara com a tu t'agrada, doncs són detalls que jo crec que demostren que la qualitat de vida tant a Manresa com segurament a Calella doncs, no s'han de perdre. Que bo, aquesta essència de poble és una cosa també que m'hi afegeixo completament. I ja per acabar, Ander, també et podem veure a vegades al teu canal de Twitch, no? Sí, Agua con Hielo, amb la meva parella, Ina Rodríguez. Sí, ara està intentant preparar un nou capítol i jo crec que en les properes setmanes doncs, li donarem una mica més de vida perquè amb tants viatges d'això no li podem donar la presència que ens agradaria, però sí, és un projecte bonic
que gaudim molt i que crec que portem una mica algú diferent, no? És com un esportista d'elit pot compartir les seves eines amb la gent que no són professionals i que fan esport com volen o no fan esport. Per tant, segur que ens anirem trobant allà. Com ja ho veieu, com us deia, un déu d'Olimp que toca completament de peus a terra. Moltíssimes gràcies, Ander Mirambell. Un plaer i ja saps, quan tinguem la promoció dels nous esportistes o si ve la Rosalia o el que sigui, compta amb mi. Ens queda pendent. Moltíssimes gràcies, que vagi bé.